anem? Tenim un munt de coses. Tenim coses que suren, coses que no suren, tenim embuts, tenim patrocets de paper, tenim moltes coses. I quan ja hagin fet molts experiments, després ens banyem, d'acord? Ara, de moment, a la paret, que us ho hem d'explicar bé. Vinga, vaja. A veure, mira, aquesta és molt alta, la podeu fer més baixeta. Mireu per què serveix aquesta. Aquí hi ha l'aigua per aquí. Oh, que xulo! I arriba baix a tot. Que sí? M'encanta. Podem fer dues torres i es poden agafar també. Xep, xep, xep. Després, què més es pot fer? Es poden tenir les esponges. Les esponges suren, però a més... Agafen aigua, mira. Ai! Ai, la Ruth! Després, hi ha els pals que també suren, els colorants, les pedres què els hi passa? Ai, que no suren. Ho has mirat, ho has mirat. Molt bé, també hi ha el paper. També hi ha el paper, que es pot tirar, ja veureu que sura i s'aixapa. I què més tenim? Els embuts i les calleres petites. Es pot jugar amb tot això. Val, no entrem a banyar fins que no hàgim acabat, que no? No. Vale. Fem molt divertit ara. Doncs escolteu-me. Què fem? Exciting and new, come aboard, we're expecting you, and love, life's sweetest reward, let it floats back to you. Something for everyone. Set a course for adventure, your mind on a new romance. And love won't hurt anymore. It's an open smile on a friendly shore. Back to you. The love boat soon will be making another run. The love boat promises something for everyone. Set a course for adventure, your mind on a new an open smile.